En produir-se un embaràs, la dona experimentarà grans canvis en el cos, tant a nivell hormonal com locomotor. Per aquest motiu és important conèixer quins canvis poden produir-se als peus, les conseqüències que poden tenir i com intentar evitar-les en la mesura del que sigui possible. Un dels factors més evidents i importants d'un embaràs és l'augment de pes. Això repercutirà de forma directa en els peus provocant dolor a la zona de la planta del peu, sobretot amb més incidència a la zona del taló. Això passa perquè la forma de caminar s'altera per l'augment de pes. Sensació edematosa de turmells i peus, onicocriptosis, el que és comunament conegut com a ungla clavada, sobretot amb més incidència al primer dit del peu, que pot estar provocat per un mal tallat unguial, per el fet de no arribar-se bé al peu o per la modificació durant la marxa. Pel que fa als canvis hormonals, aquests poden implicar un augment de la sudoració, sequedat sobretot a la pell dels talons, i les recomanacions per controlar aquests canvis que es poden produir al peu durant l'embaràs és realitzar un bon tallat unguial per un podòleg. D'aquesta manera es podrà evitar que les ungles es clavin i es podrà realitzar un seguiment exhaustiu del peu, evitar mitjons amb gomes a la zona dels turmells, utilitzar calçats de forma ampla per aportar més estabilitat al peu i amb un bon contrafort per proporcionar una bona subjecció al turmell. I s'evitaran sabates estretes i de talons alts. Aplicar crema hidratant específica per a peus diàriament i amb les característiques que el vostre podòleg de confiança us recomani, i banys amb contrast d'aigua freda i calenta, i sempre intentar evitar caminar descalça, i en dutxes públiques utilitzar sempre xancletes per intentar evitar contagis fúngics o vírics, ja que hem de recordar que el fet d'estar embarassada disminueix de forma molt notable qualsevol teràpia farmacològica.